Hola, aquest pont ve acompanyat d'aquesta pujada de la temperatura. De fet, esperem que el mercuri es vagi enfilant per arribar a tocar sostre el diumenge i ja de cara a inicis de la setmana que ve sembla que ja la temperatura anirà a la baixa. Esperem no només que se superin les temperatures extremes durant el centre del dia, sinó també la calor serà intensa durant la matinada. De fet, es poden donar fins i tot a punts del litoral valors que poden arribar a voltar els 25 graus. A la marinada li costarà d'entrar i això farà també que la màxima s'enfili arran de costa. Al centre de la jornada també arribarem a tenir aquesta calor molt intensa a punts de l'interior. De cara al dissabte, tot això acompanyat de sol, ja com dèiem, durant la matinada serà molt calorosa i al centre de la jornada encara s'enfilarà més aquest mercuri, valors que poden arribar a voltar els 42 graus a ponent i a punts del litoral podríem arribar a voltar els 34, però és que els 36 seran molt nombrosos a punts del territori. Tot això acompanyat amb una humitat molt baixa. Pel que fa a l'estat del cel, esperem que domini el sol, com a molt hi haurà alguns núvols de bon temps que seran més nombrosos al nord-est. De cara al diumenge, com dèiem, la temperatura tocarà el sostre, la pujada es notarà més a l'extrem sud i de cara al dilluns i al dimarts esperem ja que vagin reculant aquesta situació, que vagi reculant ja aquesta onada de calor. I de moment això és tot.